No vaig aplaudir perquè no era el moment, però t'asseguro que me'n van venir ganes. Ja era hora que algú digués les coses pel seu nom. Llàstima que tot plegat li hagi hagut de costar la feina a la perruqueria, pobra. Sí, és una putada. Em sembla que he fet curt de cafè i el Iago li vindrà de gust. Vaig a fer una altra cafetera. Tu en voldràs més? No, gràcies. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Felicitats, mama. Moltes gràcies. A veure... No, obra. Què, t'agrada? M'encanta. És preciosa, oi que és maca? I aquests colors t'afavoreixen. Sí. Segur que t'agrada, eh? Sí. Que si no la podem canviar. Que no la vull canviar, si és perfecta. Així espero veure-te la posada ben aviat. Mira, si no fos perquè avui m'he de tancar a la cuina del Peris, l'estrenaria ara mateix. Doncs potser aquest vespre, quan pleguis. Sí, o un dia d'aquests. Oh, vinga, va, Iago, tu seu i esmorza. I ja vaig a fer el cafè. No, ja hi vaig jo. Ai, no siguis pesat. És una llàstima que no puguis passar avui el dia amb la teva mare. A mi també em sap greu. Però no puc deixar el meu amic penjat. És el primer aniversari que passa fora de la presó després de molts anys. Ja ho sé. No t'ho pots arreglar? Home, puc mirar de quedar amb el meu amic més tard i anar a dinar amb ella. Digue-li, que segur que li farà il·lusió. El cafè és a punt de sortir. Vaig a fer una rentadora, Iago. Això és per rentar, no? Ai, i això ho vols o ho llenço? No, dona'm. Iago, que no li dius? Què? El que m'acabes de dir? Que si vols podem anar a dinar. Sí, ja quedaré amb el meu amic més tard i ja està. Fots 3 quarts d'hora tard, cabró. Tenim temps. Hem d'aprofitar el canvi de torn d'assegurades per entrar a la furgo al recinte. I ara arribem justos. Portes el rellotge? Puta mare. Marxem. Espera't un moment. Vull que et quedi clara una cosa. Faig això perquè m'he compromès amb tu, però no en tinc cap ganes. Collons, hi ha algun altre cop? No, escolta'm bé. Només oferim la condició que després s'haurà acabat. Sí, està bé. Marxem. Xota, fota-t'ho al cap, aquest cop va de debò. Plego d'aquesta merda. I oblida't de demanar-me res més perquè no ho faré. Ho has entès? Ara podem marxar? Ara sí. Minuts a partir d'ara. Xota, vés a tancar la porta, que jo passo les que falten i les vaig portant a la furgó. Abans agafaré un parell de caixes de whisky de Malta que deixa allà dins. Però no fotis l'imbècil, que ja tenim el que volíem. Va, marxem. D'aquest whisky en podem treure una pasta extra. I encara tenim temps. Ens queden menys de 4 minuts. Tenim temps de sobres. Ja saps com corro. Ara, Xota! Sense fer el burro. Fill de puta.
Puta!